La regidoria de serveis urbans de l'Ajuntament d'Alzira posa en marxa de nou la campanya informativa a peu de carrer sobre la importància de reciclar matèria orgànica al contenidor marró. Es pretén conscienciar per tal de separar la matèria orgànica del fem que es genera a l'àmbit domèstic. Fernando Pascual, regidor de Serveis Urbans d'Alzira, ha destacat que, amb la campanya informativa i de conscienciació, ajudem a que cada vegada siguem més aplicats a l'hora de cuidar el nostre entorn, ser responsables amb la sostenibilitat i fer de la nostra ciutat una ciutat agradable, neta, moderna i de mira cap al futur. Estem fent la campanya del contenidor marró. Aquesta campanya se diu "Tu tens la clau del reciclatge". Concretament, és una campanya per a separar els restos orgànics, que és a dir, allò que és el restos de mitjar, el restos de fruta, perquè quan vaig a la planta vaig d'una forma separada. Això per què val? Pues això val perquè portem menys tonelades de basura del contenedor de restos i els separem en aquests contenedors marrons, que és exclusivament per a el que és la basura orgànica. En aquests moments estem instal·lant 70 contenedors de color marró en tot el casc urbà de nostra ciutat per ajudar els veïns i veïnes que puguen separar en origen. I recordeu-se, separar en origen significa pagar menys taxa de tractament de basura. La campanya compta amb informadores cíviques que recorreran diferents punts d'Alzira per ajudar a la ciutadania en matèria de separació en origen, a més de resoldre dubtes. Ja s'ha informat al Mercat Ambulant dels dimecres, a la plaça Major i al Parc Pere Crespí. A més, es visitarà el Parc de l'Alquenència, al carrer Gabriela Mistral, el Parc de les Bases i a la zona de la Biblioteca. Des de la Regidoria de Serveis Urbans també recorda que la bossa de l'orgànic s'ha de dipositar al contenidor marró, ubicat als llocs habituals, junt a la resta de contenidors. A més, es recomana la utilització de bosses biodegradables per a aquest tipus de reciclatge orgànic.